tan larguito que encima. No. Vea. Quita eso. Tot i que el floreixi no deu estar per aquí fora, si no això s'allargarà molt. Anem començant amb la segona part de la jornada. La segona part de la jornada començo jo amb la primera ponència, que és sobre la regulació de les instal·lacions i la part general de les ITES. I després dues persones de col·laboradores meves faran les instruccions tècniques de RITE, baixa tensió, i la d'ascensors, com tenim una baixa, també us la faré jo. Llavors, en principi la volia deixar la d'ascensors pel final, però el gremi d'ascensors ha de marxar corrents i, per tant, ho faré jo tot seguit. ¿Vale? Faré la part general, farem la d'ascensors i després el meu equip farà les dues restants cites. Llavors, comencem. Jo us faré la part de regulació de les instal·lacions. És la part que està entre els articles més o menys 6 o 7 a 25 del decret i després una part general de les instruccions tècniques addicionals. Llavors, primer us explicaré una mica el tema de la inscripció al registre, tema de documentació, exempcions de normes i proves substitutòries, inspeccions reglamentàries, l'estructura de les cites. I a altres us explicaré alguna disposició addicional que és una mica innovadora. Llavors, pel que respecta a la inscripció al Registre d'Instal·lacions Tècniques de Seguretat Industrial de Catalunya, el que és pròpiament el RITSIC, el procediment administratiu es diu que els titulars s'han de presentar una DR abans de la posada en servei de la instal·lació. I remarco el tema d'abans de la posada en servei, doncs perquè bueno, ens trobem després en denúncies i queixes doncs, de gent que ha posat en marxa instal·lacions que poden estar perfectament, però no estan registrades. Llavors, bueno, crec que hem de ser tot conscients de lo que pot passar després de no seguir el que s'ha de fer. No? Les DRs les ha d'assignar el titular. Totes les tramitacions es fan a través de l'Oficina de Gestió Empresarial. A una DR, el titular manifesta que les instal·lacions compleixen amb els requisits dels reglaments tècnics d'aplicació i es comprometen a mantenir aquests requisits durant la vida útil de la instal·lació. És important doncs, que siguem conscients del que signem a una declaració responsable, doncs, perquè aquesta instal·lació s'ha de mantenir durant tota la vida útil, no només la registro i m'oblido ja fins que la instal·lació finiquita. No? Pues no. S'ha de mantenir durant tota la seva vida útil i, evidentment, pues, si has de passar inspeccions periòdiques, doncs s'han de passar. No? L'assignació del número d'inscripció es realitza una vegada fet el pagament de la taxa.
Bueno, això us ho remarco perquè sí que és veritat que quan va sortir la llei 9/2014, alguna instal·lació, que em sembla que eren les de baixa tensió, per la seva rapidesa a l'hora de després anar a contractar, doncs moltes vegades no es pagava la taxa o la taxa es podia pagar a posteriori. Ara mateix, totes les instal·lacions, es paga, sense pagar taxa no tens risc, no tens risc, vale? Vull dir, es rep el certificat un cop pagat la taxa. Aquelles instal·lacions que ja estaven registrades abans de la llei 9/2014 no s'han de tornar a inscriure, important, perquè hem tenit un munt de consultes d'aquest estil. El dia de la jornada de Lleida em sembla que això també va sortir. Doncs si ja estava la instal·lació registrada, doncs ja estava registrada, està registrada per defecte i no cal tornar-la a registrar. I després, doncs que només es registren aquelles instal·lacions que així ho demana el seu reglament tècnic d'aplicació. Evidentment, si la instal·lació, el reglament diu que no ha d'estar registrada, doncs, evidentment doncs no cal registrar-la. Llavors, sí que us volia comentar doncs, que darrerament la OGE, que crec que hi ha diversos per aquí, ha posat validacions en tot el que són formularis i de les tramitacions de les declaracions responsables. I ha posat validacions doncs, perquè totes aquelles dades que es declaren responsablement doncs hem de ser conscients de que són les que ens queden a nosaltres, a les nostres aplicacions i a les nostres bases de dades. Llavors, després ens trobem doncs, que ens apareix com a titular un organisme de control o ens apareix com a titular d'un ascensor, una empresa mantenidora, o que fins i tot ens apareix una instal·lació ubicada a Madrid, aquí a Catalunya. Llavors, crec que hem de ser tots conscients de les dades que aportem. I és per això que darrerament doncs, la OGE està tirant enrere molts tràmits perquè detecta que les dades no són congruents. Vale? O sigui, que si apareix com a titular un organisme de control, pot passar que un titular sigui l'organisme de control, però probablement hi ha un error. Llavors, totes aquestes s'estan tirant enrere. Crec que és bo, de cara a tenir les dades bé, doncs que siguem conscients que allò que estem declarant responsablement és correcte. No? I hem detectat moltes coses que no... Ja dic que arrel d'un llistat que hem tret d'ascensors ens ha sortit un ascensor de Madrid. Per tant, és evident que la dada és incorrecta. No? Doncs això és el que ha portat una persona aquí. Llavors, respecte a la documentació, els titulars han de conservar la documentació que estableix la reglamentació tècnica i que consta a cada ITA durant la vida útil de la instal·lació. I l'ha de tenir el titular i ha d'estar disponible per si l'administració li demana aquesta documentació. Les persones tècniques competents en les quals recaigui l'autoria de projectes, direcció d'execució d'obres o de les instal·lacions, així com les empreses que intervenen en l'instal·lació, manteniment, reparació i operació, han de conservar aquesta documentació en format digital i signatura electrònica durant 10 anys des de la posada en servei. Això és novetat també en el decret. Llavors, què és el que passa? Que si una persona no disposa d'aquesta documentació, existeix una via, us he posat aquí l'enllaç perquè després tindreu les presentacions, doncs hi ha un enllaç per poder demanar un duplicat de les instal·lacions si no es disposa d'aquesta documentació. Llavors, si us mireu la fitxa del tràmit d'aquest enllaç, veureu que es pot demanar duplicat de dues maneres. Un és si la instal·lació és d'abans de la llei 9/2014. En aquest cas, sí, podríem tenir la documentació i podem intentar buscar-la. No és garantia de que la tinguem, però podria ser que la tinguéssim. És un tràmit. I un altre tràmit de duplicat seria el duplicat del certificat del RITSIC. Vale? Aquest tràmit, evidentment, doncs només tindràs una còpia o un duplicat de la declaració responsable o del RITSIC que tu vas fer en el moment que vas fer, és a partir de novembre del 2014 cap endavant. En aquest tràmit, per aquelles instal·lacions que són d'abans de novembre del 2014, no de totes les col·leccions d'instal·lacions disposem de documentació. I en el tràmit deixa ben clar que, per exemple, de baixa tensió no tenim absolutament res. De protecció contra incendis tampoc tenim res. Llavors, ens hem trobat amb gent doncs, que fa el tràmit i com que veu que de baixa tensió doncs, no dona la possibilitat de demanar la documentació, doncs la demana d'alta i després observacions o on pot, doncs, posa que vol una altra cosa.
ja ha pagat la taxa corresponent, perquè el de la documentació d'abans de novembre de 2014 té taxa, i evidentment ja dic que segons què no tenim la documentació, per tant, per molt que la gent la vulgui, doncs, no disposem d'ella. El que sí que està clar és que es pot demanar un duplicat, és un tràmit que aquest no té taxa, per totes aquelles que són de novembre de 2014 cap endavant. Llavors, què passa? Que si no disposem de la documentació, sí tenim en el decret una via per poder inscriure la instal·lació, que és l'article 9 del decret 192. Aquest article 9 són instal·lacions en ús no inscrites en el règim. Abans de l'entrada en vigor del decret, teníem tota una sèrie d'instruccions, la 1/2015, 1/2016 i 1/2019. Aquestes instruccions s'han quedat derogades amb el decret. La 1/2015 estava, si no recordo malament, per baixa tensió, alta tensió, frigorífiques, crec que petrolíferes, i no sé què està, em sembla. La 1/2016 estava per ascensors, era per aquells ascensors amb velocitat màxima superior a 0,15 i instal·lats abans d'un reial decret de l'any 97, i la 1/2019 era de protecció contra incendis. Aquestes tres instruccions han quedat derogades i el que s'ha volgut fer amb aquest article 9 és intentar recollir tot el que diuen aquestes tres instruccions i intentar doncs, que qualsevol instal·lació que estigui en ús, que es pugui justificar que estava en ús abans del decret, doncs que es pugui donar, es pugui inscriure, no? Quines instal·lacions es poden acollir? Es poden acollir totes les instal·lacions en ús que no estiguin inscrites i que siguin anteriors al reglament vigent del camp reglamentari en qüestió. Hi ha reglaments que tenen algunes casuístiques especials. El reglament de frigorífiques tenia una transitòria que permetia durant 3 anys poder-se registrar. Doncs, per tant, passa que ja no és vigent. Per tant, ara ja es podrien acollir per l'article 9. La d'equips de pressió també té... el reglament d'equips de pressió té uns articles especials per poder inscriure. Per tant, no seria potser necessari l'article 9. L'abast de la inspecció que s'ha d'efectuar si vols acollir-te a l'article 9 és una inspecció periòdica, ja es feia amb les instruccions que teníem en vigor abans, i la inspecció és obligatòria, i és obligatòria sí o sí per qui vulgui acollir-se a l'article 9, ho digui o no ho digui el seu reglament específic d'aplicació. I el contingut mínim que s'ha de portar a la memòria és el mateix contingut mínim que ja tenien en qualsevol de les instruccions que teníem abans. S'ha penjat una nota aclaridora a la web del departament explicant una mica tot això que us estic explicant i a camp reglamentari per camp reglamentari. La nota està penjada a la web del departament i és del 30 d'abril del 2024. Evidentment, intervé un organisme de control que ha de realitzar la inspecció i ha de ser favorable. I són instal·lacions en ús no inscrites i s'ha de justificar la data en la qual es va posar en servei, per tal d'acollir-te al reglament anterior del que estem parlant. Això no es pot confondre amb instal·lacions en funcionament de forma il·legal. També és veritat que pot haver una instal·lació, per exemple, de baixa tensió, el reglament és del 2002, si la instal·lació, per dir alguna cosa, és de l'any 2010, evidentment ha de complir amb el reglament actual de baixa tensió. Vull dir, no es pot acollir en reglaments antics. Vull dir que s'ha d'aplicar una mica el sentit comú en l'article 9. Què és el que ha de fer el procediment que ha de fer l'organisme de control quan t'aculls a l'article 9? Doncs s'ha de comprovar que es disposa de documentació de la data en què es va posar en servei la instal·lació. S'ha de comprovar que es disposa de memòria i esquemes de la instal·lació signades per persones tècniques titulades competents. Fer la inspecció amb la normativa vigent en el moment de la posada en servei i obligacions posteriors. I ha d'emetre un certificat de la inspecció. Un cop això, i la inspecció evidentment favorable, doncs el titular ha de fer la inscripció aplicant doncs, allò que hem vist abans, que era l'article 7, que és la inscripció al RITSEC. Següent punt, exempcions de norma i proves substitutòries. Les exempcions de norma estarien a l'article 16 del decret,
I bueno, posem en alguns casos doncs, perquè bueno, és quan ho contempli el reglament d'aplicació. ¿Vale? Si el reglament de tècnic d'aplicació no contempla una exempció de norma, doncs, evidentment no es podria aplicar l'article 16. En alguns, per això posem que en alguns casos els reglaments de seguretat industrial preveuen que quan no es puguin complir les condicions que imposen es pot sol·licitar a l'òrgan tècnic competent en matèria de seguretat industrial una autorització per a una solució tecnològica que garanteixi un nivell de seguretat equivalent. És un tràmit específic a través de la canal empresa i ho ha de demanar el propi titular. Quin és el procediment? Doncs s'ha de disposar d'una memòria o projecte que justifiqui la impossibilitat de complir la normativa i estableixi mesures de seguretat alternatives equivalents. S'ha de disposar d'un informe favorable d'un organisme de control habilitat en el camp reglamentari corresponent, per tant acreditat per ENAC, i informes i documents que l'òrgan tècnic estimi convenients. No es pot demanar una exempció de norma quan ve l'organisme de control, et fa la primera inspecció periòdica i resulta que no la passes. No? Vull dir, és un altre article en el que s'ha d'explicar una mica també el sentit comú. O sigui, el que no pot ser és que quan passa l'organisme de control i es detecta que aquella instal·lació no compleix amb el que diu el reglament i és una instal·lació nova de trinca, doncs ara demano una exempció de norma. Són coses que no tenen gaire sentit. Proves substitutòries és l'article 17 del decret, és més o menys similar a el que és l'exempció de norma. En casos degudament justificats tècnicament, es podrà sol·licitar l'autorització per a la realització d'inspeccions inicials o periòdiques amb proves i comprovacions substitutòries de les reglamentàries, sempre que garanteixis un nivell de seguretat equivalent. També és un tràmit específic de canal a l'empresa. Les proves substitutòries s'utilitzen molt en tot el que són equips de pressió. El procediment també és similar a una exempció de norma. És un formulari específic a canal a l'empresa. També s'ha de disposar d'una memòria o projecte que justifiqui que és impossible o contraproduent fer les proves d'acord amb la normativa i ha de descriure les proves substitutòries proposades. Ha de disposar també d'un informe favorable d'un organisme de control acreditat per ENAC en el camp reglamentari corresponent. I després, en tot cas, podem demanar informes i documents que estimem pertinents. Les exempcions de normes i proves substitutòries s'han de resoldre motivadament. En el cas de l'exempció de normes, si la resolució és favorable al titular, haurà de continuar la tramitació d'acord amb els procediments d'inscripció de l'article 7. I en el cas de les proves substitutòries, si la resolució és favorable, el titular pot realitzar la prova reglamentària d'acord amb el procediment autoritzat. Inspeccions reglamentàries. Això són els articles més o menys 19 a 25 del decret. Les inspeccions reglamentàries les demana el titular de la instal·lació. Les inspeccions obligatòries, més que res, remarco obligatòries perquè el Joan Carles abans ha parlat de les voluntàries, bueno, doncs, aquestes són, jo parlo de les obligatòries, poden ser inicials o periòdiques. Les ha de realitzar un organisme de control acreditat per l'Entitat Nacional d'Acreditació en el camp reglamentari que correspongui. La periodicitat és des de la data de posada en servei de la instal·lació o des de la data de la darrera inspecció periòdica, però aquí sí que hi ha algunes exempcions. Per exemple, en equips de pressió s'agafa la data de fabricació de l'equip, no s'agafa la data de... O sigui, almenys la primera, perquè aquell equip pot estar en un magatzem sense utilitzar des de fa un temps, per tant, és la de fabricació de l'equip. Em sembla que potser hi ha algun altre camp reglamentari que té alguna exempció. I també s'agafa la data en el que es fa l'actuació. O sigui, que si et donen 6 mesos per corregir defectes, no es pot agafar la data d'inspecció més 6 mesos, sinó que s'agafa, evidentment, la data de la primera actuació, perquè si no la gent se'ns aniria menjant terminis aquí. I la inspecció periòdica ha de comprovar que s'han fet les revisions periòdiques i el manteniment preventiu. Això ho diu també el decret, podria ser una cosa òbvia, però
bueno, ho remarca el decret. Evidentment, en aquells casos en els que de baixa tensió, en els que ara és obligatori tenir contracte de manteniment, l'organisme de control ha de comprovar que existeix contracte de manteniment. I després, una de les funcions obligacions de les empreses mantenidores és estar present a les inspeccions periòdiques o prestar assistència a l'organisme de control si és requerida. Respecte també a les inspeccions reglamentàries, l'organisme de control que inicia l'actuació l'ha de prestar fins que l'acaba. Això no ho diu el decret, això ho diu l'article 12 de la llei 9/2014. Què pot passar? Doncs que aquell organisme que ha iniciat una actuació, doncs, per diferents motius, ha perdut l'acreditació per part d'ENAC. Això ens ha passat darrerament en diferents casos i en diferents camps reglamentaris. Llavors, en els casos en què l'organisme de control que ha iniciat una actuació ha perdut l'acreditació d'ENAC, el titular pot sol·licitar que aquesta actuació que ha iniciat un organisme la pugui finalitzar un altre organisme de control. I emetem una resolució des d'aquí, donant permís perquè l'acabi un altre, ja que, com veieu a l'article 12 de la llei, doncs impedeix que entri un altre organisme de control a fer l'actuació. Això se'ns ha donat no només perquè aquell organisme de control en una auditoria d'ENAC perdi l'acreditació, sinó perquè de vegades un organisme de control es dona de baixa voluntària en algun camp reglamentari o perquè directament ha cessat l'activitat. Vull dir que s'ha donat en freqüència. L'organisme de control ha d'emetre un certificat de la inspecció que faci amb el resultat que correspongui, condicionat, favorable o el que sigui. I els certificats emesos per l'organisme de control tenen la mateixa validesa jurídica que els emesos pels inspectors nostres de l'administració. En el cas de detectar defectes, s'ha d'incloure la descripció, qualificació i termini de correcció. Els defectes, això no ha variat en res, són lleus, greus i molt greus o crítics, segons la UNI 192.00.1. El defecte greu té una correcció màxima de 6 mesos, això tampoc ha variat, i el defecte molt greu o crític, doncs deixa la instal·lació fora de servei. La no correcció d'un defecte lleu en una inspecció, a la següent inspecció s'ha de qualificar com a defecte greu. Això sí que és novetat en el decret. I és per tots els camps reglamentaris. O sigui, defectes lleus no corregits a la següent inspecció són defectes greus. Els defectes greus o molt greus detectats han de ser imputats sempre que sigui possible a la gent que hagi provocat l'aparició del defecte. Bueno, això ha portat una mica de controvèrsia perquè hi ha gent que no sap a qui imputar-li el defecte. Bueno, és possible que potser de tant en quant no sigui difícil saber a qui se li imputa un defecte, però també és veritat que moltes vegades se sap de qui és el defecte. Si és una inicial, sabrem de qui és el defecte, i si és una periòdica i allò ja es veu que el manteniment ha estat un desastre, doncs també sabrem de qui és el defecte. Per tant, és veritat que posa sempre que sigui possible, però costa de creure que l'organisme de control no sàpiga de tant en quant no sàpiga de qui és el defecte. A mi em costa de creure i suposo que aquí que tinc els serveis territorials i ja veig que estan rient, doncs també els costa de creure no saber de qui és el defecte. El resultat de la inspecció pot ser negatiu, condicionat o favorable. Això tampoc no ha variat res, és el mateix que teníem fins ara. És negatiu si almenys hi ha un defecte molt greu o crític, i és condicionat si es detecta almenys un defecte greu, i favorable si no hi ha cap defecte o tots són lleus. Amb un resultat condicionat, el certificat ha d'advertir al titular que la no correcció dels defectes greus comporta la interrupció del funcionament de la instal·lació, una vegada transcorregut el termini màxim de la correcció, que ja sabeu que com a màxim són 6 mesos, i la persona titular de la instal·lació té l'obligació de disposar un certificat d'inspecció periòdica amb resultat favorable i data vigent. Bueno, pot haver durant un temps que el tinguin condicionat, però ha d'aconseguir que aquest resultat de la inspecció sigui favorable.
evidentment s'ha de notificar al titular i a l'empresa mantenidora si és obligatòria la seva presència. El certificat condicionat. La persona titular que tingui un certificat condicionat l'ha de corregir dins del termini que ha concedit l'organisme de control, amb un màxim de 6 mesos. La persona titular pot sol·licitar una ampliació del termini. Això és una novetat en el decret. Abans els titulars ens demanaven a nosaltres directament a vegades pròrrogues per corregir defectes, doncs ara aquesta pròrroga la demana l'organisme de control. Llavors, pot sol·licitar una ampliació del termini de correcció per alguns dels defectes i quan es donin raons justificades, avaluades per l'organisme de control i acceptades per l'organisme de control. I aquesta ampliació no pot superar els 3 mesos. Per tant, tenim un màxim de 6 més 3, 9 mesos per corregir els defectes. Sempre i quan es sol·liciti. Si no es sol·licita, doncs són els 6 mesos màxims que hi ha per defectes greus. I per poder disposar d'un nou certificat que sigui favorable, la persona titular ha de requerir que l'organisme de control constati la correcció dels defectes greus. Jo també hem tingut alguna consulta i el de constatar és constatar, o sigui, implica que l'organisme de control ha de fer una segona visita a la instal·lació. No tots els organismes de control, dins del seu procediment, feien les segones inspeccions. Alguns sí, uns altres no. El decret obliga a constatar tot excepte els defectes documentals. Per tant, és obligatòria la segona visita d'inspecció. Què més? Al cap de 6 mesos sense que consti la correcció dels defectes greus, l'organisme de control ha d'aplicar el següent procediment i és ordenar al titular l'aturada de l'instal·lació. Ha de fer un certificat d'inspecció amb resultat negatiu i ha de comunicar-ho de manera immediata a l'òrgan competent en matèria de seguretat industrial. És evident que podem entrar a valorar defecte a defecte si és prou greu com per paralitzar o no el funcionament d'una instal·lació. Però moltes vegades els defectes o la correcció dels defectes no és problema del temps que s'ha donat per corregir. Podem entrar en algun camp reglamentari que potser sí, però en altres camps reglamentaris jo crec que no és problema del temps que dona, sinó que la gent no avalua les conseqüències de no corregir els defectes. Llavors, bueno, doncs a partir d'ara, el que diu el decret és que no es corregeixen els defectes la instal·lació de cada aturada. Evidentment, cadascú sap el que s'arrisca, doncs no complim el que posa el decret. Llavors, bueno, això és una imatge gràfica de què és el que s'ha de fer amb un certificat negatiu. Va l'inspector, aixeca acta, posa una etiqueta de color vermell. Les etiquetes, diria que el Joan Carles no ho ha dit abans, però les etiquetes estan penjades a la nostra pàgina web. Per tant, doncs, l'inspector posa una etiqueta de color vermell, que és molt, molt gràfica que la instal·lació queda aturada, i fa una fotografia perquè es vegi que ha passat per allà i ha posat la instal·lació en aquestes condicions. A partir d'aquí, doncs, evidentment, tothom pot fer el que cregui convenient. Quan hi ha una inspecció amb certificat negatiu, per poder posar en funcionament la instal·lació aturada, el titular ha de disposar d'un nou certificat en el qual l'organisme de control que hagi ordenat interrompre el funcionament de la instal·lació constati la correcció de tots els defectes greus que hagin motivat l'aturada. Per tant, ha de passar l'organisme de control, et traurà l'etiqueta vermella i et posarà una de verda. Un altre cop el mateix, la constatació de la correcció dels defectes s'ha de fer amb una segona visita a la instal·lació. I llavors s'aixeca acta positiva i es posa una etiqueta verda i la instal·lació ja queda en marxa. Aquí sí que volia comentar que en el cas, per exemple, de les instal·lacions receptores de gasos combustibles, l'inspector que faci la inspecció, normalment quan és inspector, diguem, de companyia o és igual, l'inspector que sigui i passi i detecta defectes i deixa la instal·lació aturada, si posa una etiqueta vermella, és després l'instal·lador que passi a corregir aquells defectes els que haurà de canviar l'etiqueta vermella i posar una de verda.
Més que res perquè no serà l'organisme de control el que farà aquesta feina, sinó que serà l'instal·lador que corregeixi els defectes d'aquella receptora la que hauria de fer el canvi d'etiqueta. Però les etiquetes estan penjades a la pàgina web, per tant, vull dir, tothom té accés a les etiquetes. Bé, ara us parlaré de la part general de les instruccions tècniques addicionals, perquè després sí que hi haurà presentació per la ITA 1 de sensors, una mica de grues torre i de RITE, que és la 9, i de la 12, que és de baixa, però us explicaré una mica bueno, l'estructura d'aquestes ITAs. Totes tenen la mateixa estructura. Té un primer article que és l'àmbit d'aplicació, que et va dient quin és el reglament que aplica a cadascuna d'elles. Té un altre article que és els tràmits administratius de cadascuna d'elles. Després té la classificació, que habitualment és M o P, memòria o projecte. En algun cas hi ha instal·lació de classe C, que seria instal·lació amb certificat. I, per exemple, hi ha en algun cas, per exemple, aparells elevadors que no tenen classificació, ¿vale? Però bé, la majoria són M o P. Després, hi ha, en alguna de les ITAs, per exemple, ascensors té l'exempció de norma. Exempcions de norma en tenen quasi bé tots els reglaments, però bueno, especialment la de les que més en fem normalment són d'ascensors. Hi ha un altre punt que és documentació, tota la documentació que s'ha de tenir durant la vida útil de la instal·lació. La majoria de les ITAs tenen manteniment, però no totes. Després hi ha un punt d'inspeccions periòdiques, aquesta ho tenen totes les ITAs. I mesures de seguretat addicionals, doncs que hi ha alguna ITA que en té diverses i alguna que no en té cap. Els tràmits administratius, doncs, bueno, nova instal·lació posada en servei, modificacions, ampliacions, baixes, canvis de titular, la modificació de dades registrals us ho he posat perquè surt el decret, però de moment no la tenim activa. I després hi ha altres tràmits que, bueno, per exemple, que en funció del camp reglamentari varien. Per exemple, en ascensors, doncs, hi ha la rehabilitació d'una baixa temporal, en frigorífiques i RITE tenim comunicació de fuita de gasos fluorats. Bueno, en funció del camp reglamentari hi ha diferents casuístiques. Les modificacions d'una instal·lació, les dades de la declaració responsable han de reflectir la situació final de la instal·lació. Després, a la memòria o projecte que es presentin, doncs, et pots centrar més en els canvis però, o respecte a la situació actual, però sí que és veritat que la situació final, o sigui, que s'ha de reflectir la situació final de la instal·lació. I la modificació d'una instal·lació existent ha de classificar el conjunt de la instal·lació després de la modificació. I, bueno, després hi ha algun camp reglamentari, per exemple, equips a pressió, doncs que hi ha baixa d'equip o baixa definitiva de la instal·lació. Vull dir que hi ha camps reglamentaris que tenen alguna casuística concreta. I, per últim, volia fer esment d'una disposició addicional, que és, també és novetat, en el decret, i és, bueno, és un procediment de tall que està previst a la normativa del reglament de gasos combustibles. Diguem que el reglament de gasos combustibles permet que si no has passat la inspecció periòdica de gas, la que tenim tots a casa, doncs permetia el tall de subministrament, però complint amb el procediment que marcava la comunitat autònoma, i en el nostre cas no teníem fet aquest procediment. Doncs hi ha una disposició addicional desena que sí marca aquest procediment i bé, tampoc no ens entendrem perquè no és el cas. Com que tindreu les presentacions ja us ho mirareu, però bueno, ve a ser un procediment similar al d'un tall de subministrament elèctric, vull dir que si no passes la periòdica, doncs la companyia distribuïdora t'avisarà de que la inspecció s'ha de passar i si no la passes, doncs t'arrisques al tall de subministrament. I per la primera part ja està. Ara us explico la part de sensors i grues, que com que no tinc la persona que ho havia de fer, doncs us ho faré jo també.
Bueno, jo, mentre s'obre la presentació, com que abans tant Florenci com el Joan Carles i l'Esteve han donat les gràcies als col·laboradors, jo vull donar les gràcies als col·laboradors de la casa, especialment a la Raquel, que s'ha currat molt que tot sortís bé, a la gent de l'àrea de gestió, que ha fet registres, ha organitzat la jornada, i a Francesc Calaf i a Jordi Mata, que estan junt amb tota la gent del meu equip en una sala aquí annexa, contestant a totes les consultes que està fent la gent que està connectada a la jornada online. Gràcies a ells perquè estan en una sala aquí tot el dematí atenent totes les consultes que la gent ens està fent. Vale, i ara comencem amb la ITA número 1, que és la d'ascensors. Dir-vos que, com que a final de la jornada atendrem consultes, de la ITA d'ascensors i de la grua us demanaria que no feu les consultes, o si les voleu fer, cap problema, però no respondré consultes d'ascensors i grues. Les guardarem i les respondrem a posteriori. Amb la ITA d'ascensors ens ha passat una cosa, bueno, no curiosa, perquè suposàvem que passaria, però bé, teníem en marxa una instrucció tècnica complementària nova d'ascensors i bueno, se'ns ha solapat una mica amb el tema del decret i, per tant, doncs, bueno, ara tenim un batibull aquí de normativa. Llavors, actualment i fins al 30 de juny de 2024 tenim vigent el Reial Decret 88-2013, que és l'actual instrucció tècnica complementària d'ascensors, a més del nostre decret i la ITA del decret. Però, a partir de l'1 de juliol de 2024, entra en vigor el Reial Decret 355/2024, de 2 d'abril, pel que s'aprova la nova instrucció tècnica complementària d'ascensors. Bueno, no és que no vulguem tampoc atendre consultes de la nova instrucció tècnica complementària, però la presentació aquesta, que és de, a més, és de la Carme Basanta, tot i que la faig jo, la Carme Basanta porta reunida amb el Ministeri cada dia des de fa dies. No? Llavors, estan debatint encara molta cosa que surt aquí a la nova instrucció tècnica complementària per veure, per intentar buscar criteris i que tothom l'apliqui de la mateixa manera. Per tant, vull dir, hi haurà coses que es podran respondre i coses doncs, que encara s'estan debatint. Eh? Respecte a la ITA i als tràmits administratius, que és l'article 2 de la ITA 1, important, article 2.3, que diu rehabilitació de la baixa temporada d'un ascensor, s'ha de realitzar una inspecció periòdica amb resultat favorable dins dels 15 dies anteriors a la data de presentació, bueno, de l'ADR o del tràmit corresponent. L'article 2.4, el canvi d'empresa conservadora, això està explicat en una nota aclaridora que hem penjat de la nostra pàgina web, comporta la realització d'una inspecció periòdica. Fins al 30 de juny del 2024, la inspecció s'ha de realitzar dins dels 15 dies anteriors a la data de comunicació del canvi de conservador. Però, a partir del dia 1 de juliol del 2024, o sigui, en aplicació de la nova ITC, s'ha de realitzar una inspecció periòdica amb una antelació màxima de 30 dies respecte a la data de la signatura del contracte amb el nou conservador. Potser hi ha alguna cosa que la Beatriu ja veig que parla i que potser no està d'acord, però això és el que diu. Respecte a inscripció d'ascensors en ús no registrats, doncs ens desviem a l'article 9 del decret, que ja us he explicat abans el procediment, i només es podran inscriure els ascensors amb velocitat màxima superior a 0,15 metres segons instal·lats amb anterioritat a l'1 de juliol del 99, que és la data d'entrada en vigor del Reial Decret 1314-97, en ús i no inscrits al registre de, bueno, el RITSIC. Respecte a l'article 3.2, exempció de la norma, doncs existeix la possibilitat de presentar una sol·licitud de reconeixement d'excepcionalitat a través del portal de web de Canal Empresa, només en edificis existents. Remarquem això perquè bueno,
no és normal que en un edifici de nova construcció es demani una exempció de norma. Bueno, és el que us deia abans amb les exempcions de norma. Vull dir, hi ha coses que són una mica de sentit comú. Si tu estàs fent un edifici nou, doncs, demanar una exempció de norma perquè no tens forat o no tens refugi a baix o a dalt, doncs, potser que, no sé, s'ha de buscar altres sortides abans de posar l'ascensor. Per tant, és només per a edificis existents i per impedir el risc d'esclafament quan la cabina estigui en una de les seves posicions extremes, a baix o a dalt. I una novetat és el termini per resoldre aquestes exempcions de la norma, que abans, segons l'ordre que teníem, que és la 254, em sembla, doncs eren 20 dies, doncs ara són 3 mesos, procediment administratiu. Llavors, no cal fer cares directament. Això no vol dir, i crec que som conscients, de que normalment les exempcions de norma es signen amb una rapidesa impressionant. Però el procediment administratiu ens diu que són 3 mesos. Per tant, són 3 mesos. Novetat del decret. Respecte a la periodicitat del manteniment, doncs les empreses conservadores han de fer visites per al manteniment preventiu dels ascensors com a mínim en els terminis següents. Cada 4 mesos, ascensors amb marcatge CE en habitatges unifamiliars i ascensors posats en servei mitjançant declaració CE de conformitat segons el Reial Decret 1644 del 2008. Instal·lats en edificis d'habitatges de fins a 3 parades i que no poden donar servei a més de 20 habitatges en total. La resta, tots, cada mes. Per tant, això què vol dir? Doncs que els ascensors instal·lats en edificis, en habitatges unifamiliars que no disposin de marcatge CE, la periodicitat del manteniment és mensual. I els ascensors de velocitat inferior a 0,15, instal·lats en hotels, oficines, centres comercials, indústries, la periodicitat del manteniment també serà mensual. Tota aquesta informació està a una nota aclaridora, que ja us he comentat abans, que vam penjar a la web del departament a l'abril del 24. Novetat també del decret és el tema de l'etiqueta de manteniment, article 5.2 del decret. Bueno, el Carme us ha posat aquí l'enllaç per arribar a les etiquetes. Llavors, després de cada visita de manteniment preventiu, l'empresa conservadora ha de lliurar a la persona titular de l'aparell un butlletí on ha de constar que el manteniment ha estat executat d'acord amb la ITC i amb el contingut mínim que s'estableix per resolució de la Direcció General. Bueno, el contingut mínim no hi ha cap canvi, per tant, és el mateix que teníem. Ha d'haver traçabilitat d'aquest lliurament. I, a més, a l'interior de la cabina, l'empresa conservadora ha de col·locar una etiqueta com la que esteu veient ara a la pantalla. És obligatòria des de l'1 d'abril del 2024. Això la Carme ho ha posat en color groc, més que res perquè, bueno, els que agafem ascensors de tant en quant, doncs veiem que molts no tenen etiqueta i potser que ja han fet, des de l'1 d'abril ja s'ha fet algun manteniment. En alguns llocs hi ha etiqueta, però molts no. Llavors, s'ha de col·locar l'etiqueta dins de la cabina i no es pot modificar les característiques de l'etiqueta que tenim penjada a la pàgina web. Aquí, bueno, novetat a partir de l'1 de juliol del 2024, que són les etiquetes d'inspeccions periòdiques, més que res perquè la verda és favorable sense defectes i la groga és resultat de favorable amb defectes lleus o desfavorable amb defectes lleus. I la vermella serà per les de fora de servei, desfavorables. En el cas de resultat de defectes lleus reiterats, s'ha de tenir en compte que, això ho diu l'article 20.4 del decret, doncs que bueno, la constatació de la no correcció d'un defecte lleu a la inspecció següent s'ha de qualificar com a greu. Bueno, això no només passa als ascensors, passa a la resta d'instal·lacions. Mesures amb portes de vidre transparent en ascensors, aquest és l'article 7 de la ITA, vale? Que són les mesures addicionals. A fi d'evitar atrapaments de mans o dit, especialment en infants, els ascensors equipats amb portes automàtiques de vidre transparent hauran de tenir alguna de les següents mesures. Fer el vidre opac fins a una alçada, una altura mínima de 1,1 metres, instal·lar un sistema de detecció de presència de dits, almenys fins a 1,60 centímetres,
que pugui aturar el moviment de l'apertura de la porta i altres mètodes d'eficàcia equivalent. I una altra de les mesures és instal·lació de portes de cabina en ascensors que no en disposin i que no siguin de possessió sostinguda. Les mesures obligatòries a implantar són a partir del 28 de maig de 2024. I em sembla que a partir d'aquí ja està. Aquesta és la part de la ITA d'ascensors. I ara, bueno, del tema de grues, hi ha un parell de coses que us volia explicar. Vale, la instrucció tècnica addicional número 2 és la de grues torre. Dins de la classificació, que és l'article 2, aquí no hi ha classificació M o P, com us he dit que era la tònica habitual de totes les ITAs, sinó que aquí hi ha les instal·lacions classe P, que són les que requereixen projecte, i hi ha instal·lacions de classe C. Són grues autodesplegables tipus monobloc amb moment nominal comprès entre 15 i 170 kN. I aquestes són les que requereixen certificat d'instal·lació. És condició necessària per poder posar en servei una grua torre o en cas d'una modificació essencial d'una grua torre que la persona titular disposi dels certificats d'inspecció sense defectes de grua desmuntada i muntada a mesos per un organisme de control. Això és una modificació del decret i, per tant, bueno, us ho hem remarcat com a important. I, per últim, el tema de la fiança. És una mesura addicional. La fiança general que el titular de la grua ha de constituir davant l'Ajuntament en el tràmit d'obtenció de la llicència municipal de l'instal·lació ha d'incloure les despeses necessàries fer front al desmuntatge i amagatzematge de les seves parts una vegada desmuntada en cas d'abandonament de la grua. Bueno, això s'ha fet perquè suposo que sou conscients de que hi ha hagut moltes grues que han quedat instal·lades i no es desmunten mai. La fiança s'executa quan la grua està abandonada. Altrament, una vegada la grua ha estat desmuntada, la persona titular pot retirar la fiança. Es considera que una grua està abandonada quan evidència l'incompliment de dues revisions consecutives de manteniment periòdic obligatori i la mesura de seguretat de l'apartat 6.1, que és, bueno, la primera, s'ha d'implantar en les condicions que estableix la disposició final segona del decret. Per tant, a partir del 28 de maig, el que es posa aquí. I diria que amb això jo estic. Hola, bon dia. Jo us vinc a parlar de lo que representen, de lo que és la part corresponent a la ITA 9. La ITA 9 és
l'Institut Tècnic Addicional d'Instal·lacions Tèrmiques als Edificis. En aquest sentit, com abans han expressat, l'estructura del decret, dels punts 1 al 4, els estalviaré i començaré a parlar, bueno, començaré parlant de l'àmbit d'aplicació del RITE. RITE, com a tal, té un real decret estatal, que és el Reglament d'Instal·lacions Tèrmiques als Edificis, que es va publicar l'any 2007, però hi ha hagut diverses modificacions, i la darrera modificació és del 2021. Després, en l'àmbit autonòmic, en el decret 192-2023, i concretament farem referència a l'ITA 9. Per entrar-nos una mica en matèria, una de les coses a les quals jo volia començar és l'objecte i l'àmbit d'aplicació del RITE. El RITE té per objecte establir les exigències d'eficiència energètica i seguretat que han de complir les instal·lacions de benestar, les instal·lacions tèrmiques als edificis destinats a atendre la demanda de benestar tèrmic i higiene de les persones. Durant disseny, dimensionament, execució, manteniment i que permetin acreditar el seu compliment. Per això, tenen les tres potes del RITE. El benestar tècnic tiene, les exigències d'eficiència energètica i energies renovables i les exigències de seguretat. Sobre aquestes tres potes descansa el RITE. Després tenim les exigències de benestar tèrmic i higiene, que té tres potes. Exigències de qualitat d'aire interior, exigències d'higiene i exigències de qualitat d'ambient acústic. Aquesta última, la competència la tenen els ajuntaments. Bueno, ja entrarem directament a l'article 5 i parlem de manteniment. Això és un dels canvis més innovadors que ha tingut el reglament, que ha tingut l'ITA 9, i és periodicitat mínima d'un any per al manteniment preventiu per a escalfadors d'aigua, venta i calderes murals de cambres de combustió oberta i tir natural amb potència inferior, igual a 70 kW. Aquestes s'hauran de fer cada any. Abans es feien cada dos, ara s'han de fer cada any. El següent punt, igual d'important que el primer, indica que el certificat de manteniment per a instal·lacions entre inferiors o igual a 70, l'empresa de mantenidora ha de lliurar al titular el certificat de manteniment una vegada complert, fet i omplert i signat. L'ha de lliurar. Aquí també tenim l'etiqueta de manteniment que des d'aquest matí és que està penjada a la nostra pàgina web, l'estàvem fent, i serà la que hauran de portar també les calderes, els equips d'aire condicionat i els escalfadors d'aigua calenta. I una còpia del certificat de manteniment. Punt 3. En edificis d'habitatge, en instal·lacions d'energia solar tèrmica, la comunitat de propietaris és la responsable del manteniment obligatori de la instal·lació tèrmica. Aquestes instal·lacions no es poden desballestar, només es poden substituir per una altra d'energies renovables o residuals. A continuació parlarem de les inspeccions periòdiques de les instal·lacions tèrmiques. Hem d'indicar que s'ha redactat un protocol d'actuació per part del Servei de Seguretat d'Instal·lacions de la Subdirecció General i se lliurarà als organismes de control i que en breu serà distribuït. En aquest cas, en l'àmbit de l'inspecció periòdica, seran per a instal·lacions que tinguin una potència superior a 70 kW.
Tot això ja es venia fent i en el decret, en el Real Decret 178, se va establir el ventall 170 kW per a les instal·lacions que s'havien de fer inspecció. A Catalunya, l'inspecció periòdica de les instal·lacions tèrmiques la realitza un organisme de control, acreditat per ENAC. I a continuació us deixo l'enllaç, en el qual és una nota aclaratòria del Ministeri que diu com s'han de comptabilitzar els 70 kW. Tornant a la mateixa taula que tenien abans, doncs aquí parlarien de lo que són inspeccions periòdiques per a cada tipus de sillas, dins del mateix àmbit del RITE i de la mateixa instal·lació. Exigències de qualitat de l'interior, d'eficiència energètica i d'energies renovables i de seguretat. Les d'eficiència energètica i energies renovables ja es venien fent des de l'any 2013. Per la transposició de la directiva al Real Decret 238-2000. En aquest cas ja estableix el que he dit, el ventall a partir del qual s'ha de fer l'inspecció periòdica, 30 kW. Són sistemes, instal·lacions combinades de calefacció, ventilació i aigua calenta sanitària i sistemes destinats a la producció d'acer. Tots a partir de 70 kW. En el cas del clima, és igual, sistemes d'aire condicionat i instal·lacions combinades d'aire condicionat i ventilació, sempre a partir de 70. La periodicitat en ambos casos és de 4 anys. Hi ha un punt nou a l'article 6 que parla de les inspeccions periòdiques de seguretat. En aquest article 6.2 parlem de dos tipus d'inspecció. Les que estan dins de l'àmbit d'aplicació d'un altre o altres reglaments de seguretat, aquestes s'han de sotmetre a una inspecció periòdica corresponent d'acord amb els criteris que estableix la. I per un altre costat, tenim aquelles instal·lacions tèrmiques amb sistemes d'aigua calent sanitària centralitzat a una potència tèrmica del conjunt de generadors superior a 70 kW i que disposin de dipòsits d'emmagatzematge i o circuit de retorn. Aquestes han de passar una inspecció periòdica de seguretat. La periodicitat d'aquestes instal·lacions serà cada 4 anys. Tornem un altre cop a la taula. En aquest cas tenim l'art tèrmic i higiene, seguretat, la deficiència energètica i energies renovables ja s'estan fent. Ja, abans de l'entrada en vigor d'aquest decret ja s'està transparent aquestes dues noves. En aquest cas de benestar tèrmic i higiene es farà la d'higiene. Correspon la d'higiene. S'ha parlat de seguretat, però és la part d'higiene. Llavors, les inspeccions periòdiques de seguretat. En principi tenim dos tipus d'inspeccions periòdiques de seguretat. Una és la que correspon als circuits primaris, els frigorífics dels equips de climatització, i aquestes s'hauran de fer segons el punt 3 de la IF 14 del Real Decret del Reglament de seguretat per a instal·lacions frigorífiques. S'han d'inspeccionar cada 10 anys les instal·lacions frigorífiques de classe 2, de nivell 2, independentment del nivell d'instal·lacions. Les que tinguin refrigerants fluorats, aquestes s'han d'inspeccionar en funció de la càrrega del refrigerant zones equivalents de. Cada any, cada 3. Superior a 5.000, 1.500 i entre 500 i 50.
Aquesta inspecció es farà mitjançant les prescripcions de la norma 1.192.03. Procediment per a l'inspecció periòdica i instal·lacions frigorífiques. Tenim també les calderes d'aigua sobreescalfada, que moltes vegades tenen instal·lacions retail. Aquestes són les que treballen a una temperatura superior a 110. I en aquest cas, haurem d'estar el que disposa el Real Decret 809/2021 de 21 de setembre, reglaments d'equips a pressió. S'haurà de procedir, tal com ho diu l'article 9 de la MI EP01, el reglament sobre ús periòdic. Aquesta inspecció es farà segons les prescripcions de la 192.011. Procediment per a l'inspecció reglamentària, requisits específics per a calderes. I després, tenim la novetat, una altra de les novetats, que és el tema d'higiene. Les periòdiques de benestar tèrmic. Hem posat entre parèntesis Legionella, però el tema de Legionella no és competència, és competència de salut, dic més endavant. Allò ha estat una col·laboració entre la Direcció General d'Indústria i entre la Secretaria de Salut Pública, que han demanat que fessin aquest tipus d'instal·lació. El tipus d'inspecció, aquest tipus d'instal·lació. S'estableix un procediment a la inspecció periòdica en instal·lacions tèrmiques centralitzades que disposin d'aigua calent sanitària en una potència del conjunt de generadors superior a 70 kW per a aquest servei. Aquests sistemes d'ACS han de disposar de dipòsit d'emmagatzematge i o circuit de retorn. Aquesta inspecció periòdica es correspon a les exigències d'higiene del reglament d'instal·lacions tèrmiques als edificis. I aquesta inspecció la realitzaran els organismes de control acreditats en RITE i és en relació a la instal·lació mecànica de la instal·lació centralitzada d'ACS. En cap cas, aquesta inspecció substitueix la inspecció que fa el Departament de Salut, un el Real Decret 487/2020. En tot cas, és complementària, però no substitueix. Per a efectuar aquest tipus d'inspeccions, l'instal·lador mantenidor RITE, en el que el titular tingui signat el contracte de manteniment, recordem que el contracte de manteniment és a partir dels 70 kW, ha d'acompanyar l'inspector tècnic de l'organisme de control i l'ha de proporcionar esquema de principi de la instal·lació d'ACS, així com planols de la instal·lació tèrmica per dur a terme la inspecció. S'afegirà una còpia d'un xec que s'haurà d'utilitzar en aquest tipus d'inspeccions i que correspon a la part d'higiene de la futura norma EN192015, que serà inspecció periòdica d'instal·lacions tèrmiques als edificis. Les inspeccions periòdiques amb defectes molt greus han de romandre aturades i tot seguit l'organisme de control haurà de comunicar als serveis territorials d'empresa el seu tancament. En això hem acabat el tema de l'apartat o l'article 6 d'inspeccions periòdiques. És tens, encara que té un parell de paràgrafs. L'article 7, que és requisit previs al subministrament de combustible a instal·lacions que utilitzen gas o biomassa. A totes aquelles que siguin entre potències de 20 i 70, només es poden subministrar combustible i estan inscrites al RICSI. I el número RICSI ha d'estar inclòs a la factura de subministrament. Article 8. Mesures de seguretat addicionals. Partint d'un document que es va fer
allà per als anys 2013-2014, guies de bones pràctiques en instal·lació de RITE alimentades per calderes de biomassa. Deixo també l'enllaç, si el voleu fugir ja. I passem ja a les mesures de seguretat addicionals, com són detectors de monòxid de carboni en determinades instal·lacions. Hi haurà obligatorietat d'instal·lar aquest detector de monòxid de carboni en determinades instal·lacions RITE en tot tipus de caldera, sigui de gas, de gasoil, sigui de biomassa, al habitatge on es troba, a l'interior d'habitatge local. I les mesures de seguretat addicionals són orientatives, perquè per això heu de consultar la norma 5292, que és la d'instal·lació, i la 5291 és la norma de producte, d'estar certificat. Entre altres coses, podem dir que hi ha com llocs no aptes per a la instal·lació, doncs, el prou d'un extractor. El muntatge a sostre, o cotxe a sostre o a paret, en les distàncies que aquí indico. Distància mínima de 0,3 a qualsevol paret, per damunt de finestres, portes i ventilacions, i fora del flux d'aire de ventilacions o condicionament. I en muntatge a paret similar, però a una distància de 0,3 a paret. S'ha de seguir el criteri aquest i evitar tot tipus d'interferència. Mesures de seguretat addicionals quan tinguem aparell de tipus B que no siguin calderes, alimentat per gas o per un altre combustible que agafin aire de l'ambient i tractin de distribuir aire calent per habitatges o per altres tipus de locals per al benestar tèrmic de persones. En aquest cas, hem agafat un generador d'aire calent i el detector hauria d'anar en la primera sortida d'aire i enclavat en el cremador. Això ho diu, ho especifica clarament. Que sigui de tal manera que quan hi hagi una quantitat de monòxid de carboni, doncs, talli automàticament l'alimentació de gas o de gasoil, no? Aturi també el funcionament de la biomassa per l'excés de la concentració de monòxid. El tercer cas, aparells que estan suspesos de calefacció per radiació d'evacuació. Aquells aparells són de tipus A. En aquest cas, hauria d'haver un detector de monòxid de carboni per 20, cada 25 metres quadrats, en un mínim de 2. Detectors han d'estar enclavats en el funcionament de l'equip, de forma que aturin el seu funcionament i tallin l'alimentació de gas per excés de monòxid de carboni. S'exceptua d'aquesta obligació les instal·lacions d'ús no domèstic dissenyades en els criteris de la UNE-EN 13410. I després està l'apartat D, que és com un calés desastre per a tots els que són aparells de tipus A i que han d'estar conduïts a locals institucionals o de pública reunió. He volgut fer aquest últim punt per lo que pogués ser en un futur. L'obligatorietat del detector de monòxid de carboni, les instal·lacions que hem comentat que estan en funcionament de RITE, han de ser implantades abans de la primera revisió de manteniment periòdicos de les instal·lacions de RITE afectades i que estiguin en funcionament. I fins aquí la meva exposició de la part
El decret, quan el rito. Perquè ara no surt. No ho tenc. No, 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 què? Bé, lleuger. Bueno. Bé, això d'aquí. Hola? No sé, no funciona, no, el micro? Hola? Hola, bon dia. Ja per acabar, parlarem només d'instal·lacions de baixa tensió. No fem un repàs de totes les cites que s'han fet perquè sortiríem de nit. A veure, com ja ha explicat l'Eugènia, les cites tenen aquesta triple funció d'encabir les instal·lacions o la tramitació de les instal·lacions a un esquema únic i genèric, aclarir conceptes i simplificar la tramitació. Això s'ha fet, les tres coses s'han fet en les instal·lacions de baixa tensió. Altres tipus d'instal·lació no han estat tan afectades o tan detallades al seu tractament per aquest decret. També ho hem parlat. També ho hem parlat. El que no hem parlat és l'ordre d'actuació dels agents per la posada en servei d'una instal·lació. El reglament de baixa tensió li dona com un paper molt de tancament de l'actuació a l'instal·lador i creiem que això no s'ha apropiat i que no s'adequa a la realitat de com s'han d'anar fent les diferents etapes de la posada en servei d'una instal·lació. Llavors, vam posar un ordre d'actuació que comença amb l'elaboració de la documentació de la instal·lació, que és previ a l'execució de la instal·lació. Per sentit comú, la realitat no és aquesta, però entenem que ha de ser així i per això ho remarquem en aquest article 19.7. L'execució de la instal·lació segueix a l'elaboració de documentació i finalitza amb un certificat d'instal·lació. El certificat d'instal·lació en aquest moment no té sentit que reculli ni dades d'inspecció periòdica ni altres dades, perdó, d'inspecció inicial ni altres dades. El tercer pas, hem posat inspecció d'organisme de control. Aquí és una qüestió que hi ha criteris. Alguns pensen que l'últim pas que tanca la posada en servei d'una instal·lació ha de ser l'organisme de control. D'altres pensen que ha de ser el tècnic titulat que signa el certificat de final d'obra. En el decret s'ha recollit que és el tècnic titulat qui tanca l'obra. Això de revisar els passos de posar en servei d'una instal·lació és una cosa que paral·lelament, bueno, com aquest decret ha trigat tant temps en fer-se, paral·lelament el Ministeri també ho està treballant i sembla que la línia per la qual va és els dos últims passos els inverteix. Entén que primer és el final d'obra i el que tanca la posada en servei és la inspecció inicial. Quan hi ha,
Nosaltres pensem que la figura del tècnic titulat ha de tenir aquesta importància en la portada del servei de la instal·lació. I és un requisit previ la inspecció favorable. Per aquí, això també ho ha explicat l'Eugènia, és el procediment de la inspecció. Només detallar o tornar a remarcar que quan una inspecció negativa resulta negativa, cau en un pou. Només pot sortir d'allà amb una inspecció, amb un certificat favorable. I aquest certificat favorable només el pot fer l'organisme de control que l'ha posat dins d'aquest pou. Vull dir que la situació negativa és una situació molt delicada per a una instal·lació. Ja anem pròpiament dit a les instal·lacions de baixa tensió. Hi ha una nova classificació d'instal·lacions, nova, no tan nova, d'alguna manera es recull allò que estableix el reglament en les ITCs. Al reglament tenim una ITC que diu instal·lacions que tenen projecte i una altra ITC que diu instal·lacions que tenen inspecció. Aquí s'ha fet aquesta coctelera de classificacions i s'ha fet una sola. Una que fa P1, són aquelles instal·lacions que tenen projecte i inspecció inicial, P2, les que tenen només projecte, i M, les que tenen memòria. A les instal·lacions P1 que diu el reglament s'afegeixen les instal·lacions comunes d'edificis de més de 20 subministraments. Una de les queixes habituals que teníem era que no hi havia manera de saber quan un edifici tenia més o menys de 100 kW. I per garantir que es facin les inspeccions periòdiques d'aquests tipus d'edificis, es va determinar com a criteri de mesura del risc de l'edifici els 20 subministraments. Aquí teniu el quadre de classificació d'instal·lacions. Aquest quadre no diu res de nou. És el que té el reglament. L'únic, bueno, esteu rient, que ha sortit alguna cosa que no sabem que surt. Vale. Que pensava que havia sortit alguna cosa diferent. El d'aquí. Bueno, tenim les P2, que són les definides a la ITCB-P04, si no recordo malament, però algunes estan trencades perquè formen part, o sigui, fins a un límit formen part de P2 i fins a un altre límit formen part de P1. A les següents columnes diu quan s'ha de fer inspecció inicial, fins i tot amb modificacions i ampliacions d'instal·lacions. Això està integrat o l'estem integrant dins del formulari de declaració de la instal·lació. La qual cosa, clicant, sortirà que s'ha de declarar en tots. Segons quines creuetes es marquin, sortirà que s'ha de, si s'ha de fer projecte o s'ha de fer inspecció inicial. M'he deixat, també hi ha una altra classificació que ja hi era abans, és la classificació per tipus d'ús d'instal·lació. La classificació d'ús d'instal·lació, l'única transcendència que té, a part de tenir coneixement de què es fa a la instal·lació, és que en cas de canvi d'ús, el tractament pel nou ús ha de ser de nova instal·lació. Administrativament no es pot reaprofitar una instal·lació si hi ha un canvi d'ús. Tècnicament sí, es poden mantenir circuits si compleixen tot el que han de complir. Llavors, hem emès tres nous models, tres models de certificat d'instal·lació assignat per la persona instal·ladora i un certificat de final d'obra. Aquí teniu l'exemple del certificat ordinari. Tenim tipus d'actuació, és el tràmit de la instal·lació,
UPS no s'ha de posar sempre, depèn si és una modificació o una ampliació, si és nova no. Si és nova per canvi d'ús, sí que s'hauria de posar CUS perquè no canvia. Requisits administratius, aquí és la classificació P1, P2 o M. I segons si es marca P1 o P2, el desplegable que es veu és diferent. I és el desplegable del quadre d'abans. I l'ús de la instal·lació és el que us he explicat abans. Com a característiques tècniques, hem fet modificacions bastant grans perquè abans posàvem nombre de circuits, no, perdó, nombre d'interruptors diferencials i no recordo què, però hi ha unes dades que penso que aportàvem molt poc i no el situàvem sentit. L'hem canviat com si les dades definitòries són la potència, la tensió i el nombre de circuits al quadre principal, una magnitud del que és la instal·lació. Entenem que el certificat de la instal·lació ha de venir acompanyat sempre per la memòria. Es diu a la nota, cosa que la realitat no és així, però entenem que hem d'impulsar que sigui així. Vale. Hi ha un... el certificat ordinari, ja hem fet un ELEC-11, que és un certificat específic per instal·lacions de fotovoltaiques d'autoconsum, que demana algunes dades específiques d'aquest tipus d'instal·lació. I l'ELEC-12, que és un certificat específic per instal·lacions temporals, les recollides a la ITC BT34. En quant al certificat de final d'obra, la diferència principal és que inclou l'organisme de control i que certifica que la inspecció ha estat favorable. Novetat. A instal·lacions de classe P1 i P2 s'ha de tenir un contracte de manteniment amb una empresa instal·ladora. En parlem més una mica més tard. Instal·lacions temporals de ITC BT34. El procediment que hi havia fins a aquest decret era per muntatges repetitius, per tots, era un certificat que s'assignava a la caràtula i a cada muntatge l'instal·lador havia d'assignar darrere que havia canviat la ubicació del muntatge. D'una altra banda, en teoria, s'havien d'inscriure al RITSIC. La cosa no té sentit per una instal·lació que està un cap de setmana en marxa o 15 dies. Llavors, això s'ha corregit en el decret. S'ha tret la inscripció obligatòria d'instal·lacions temporals i s'han classificat en tres nivells de risc. Fins a 10 kW, que l'assigna només la designa l'empresa instal·ladora amb un certificat d'instal·lació, instal·lacions entre 10 i 50 kW i instal·lacions de més de 50 kW. A les instal·lacions entre 10 i 50 kW cal que intervingui un tècnic titulat competent, però no cal que faci un certificat. El que ha de fer és supervisar tant la memòria com la instal·lació, l'execució la instal·lació, però no cal un projecte formal. La cosa per una instal·lació, repeteixo, que està una setmana, no té sentit. Les instal·lacions de més de 50 kW han de passar per tot el procediment de projecte i inspecció per posar en marxa. Aquí teniu el model de certificat. L'entrada és vital, que ja té una entrada en servei i una finalització de l'ús de la instal·lació. Aquest certificat només serveix per uns dies o uns mesos a la temporada que es faci servir. Llavors aquí es classifiquen superior a 50, d'entre 10 i 50 i 10, i com veieu, el tècnic titulat signa només en el cas que estigui
entre 10 i 50 quilowatts. També hi ha una novetat que no es veu en aquest certificat i és que s'atribueix la titularitat de la instal·lació a qui cedeix l'espai per fer l'activitat temporal. Això típicament seran els ajuntaments quan fan festes, també a fires o esdeveniments d'aquest tipus que organitza, no sé, una fira, els estants que s'instal·lin, el titular serà la fira. Hi ha modificacions també en les instal·lacions d'enllumenat exterior. Vam reduir la secció mínima de conductors. Realment no la vam reduir. La ITC BT09 admet per alguns casos una secció mínima de 2 mil·límetres quadrats i mig i el que hem fet és generalitzar la possibilitat de fer servir aquesta secció. Perquè si bé les instal·lacions d'enllumenat exterior es feien servir només per enllumenat exterior, cada vegada passen més coses per a aquestes instal·lacions. Tots els ajuntaments que posen càmeres de televisió, detectors de tota mena, wifi i coses així, llavors exigir una secció de 6 mil·límetres quadrats és una barbaritat. S'estableixen els criteris per poder canalitzar enllumenat amb altres tipus d'instal·lació. Bàsicament és això que veieu aquí. No s'admet que dins d'un fanal, el suport d'un fanal, entrin i surtin cables que no són d'enllumenat. O sigui, si hi ha una instal·lació d'enllumenat i una instal·lació de wifi, bueno, una instal·lació que alimenta el wifi, una instal·lació de fibra òptica, cal fer una arqueta, l'alimentació del fanal s'ha de fer només pel fanal i les restes d'instal·lacions s'han de passar d'allà. Com us he dit abans, hi ha contracte de manteniment a les instal·lacions classificades com a P1 i P2. L'únic que diu la ITA 12 és que ha d'haver un contracte de manteniment, no fa cap altra exigència. A veure, normalment aquests contractes es fan amb una durada d'un any. Entenem que ha de ser una durada raonable per aquest contracte. Estem preparant una instrucció en la qual donem línies o criteris que entenem que ha de complir aquest contracte. Però com la ITA no exigeix cap requisit pel contracte, el nostre no serà més que una guia, una línia per fer els contractes. Aquí hi ha una llista d'actuacions que entenem que han d'incloure un contracte de manteniment. És la instrucció que estem preparant, va en aquesta, això està tret d'allà. No crec que entrin ni surtin més actuacions que les que teniu aquí. No les llegeixo. Ja poso que repartiran les... Quant al contingut, el resultat de les verificacions s'ha de documentar. Bé en un llibre de manteniment o bé en un certificat que s'ha de lliurar al client. Les actuacions s'han de documentar. Respecte al manteniment correctiu, entenem que un contracte de manteniment no pot obligar a que totes les actuacions correctives es facin sobre la instal·lació hi hagi una obligació de que les faci la mateixa empresa que ha contractat el manteniment. Entenem que normalment quan es fa un contracte de manteniment s'ofereixen uns preus per fer el manteniment correctiu
I això és el que lliga el client amb l'empresa de manteniment. Recomanem o entenem que un contracte de manteniment hauria de tenir un servei d'urgències, així com l'assistència a les instal·lacions periòdiques. No té sentit un mantenidor que no assisteixi quan hi ha inspecció periòdica, en el cas que s'hagin de fer. També pot ser que una instal·lació sigui gran i el contracte de manteniment el portin quatre empreses. Una es faci càrrec d'una part diferent. El total de... total de la instal·lació ha de tenir, ha d'estar coberta en la, per un o més contractes. Vale. Hi ha altres requisits de seguretat nous que s'afegeixen amb aquesta ITA. Un d'ells és els cables en habitatges. Els cables en habitatges ara ja han de ser lliure d'halògens i baixa emissió de fums. Qual cosa, a veure, els preus d'aquests tipus de cables han baixat molt, pràcticament s'han igualat amb els cables, diguem, que sentit no posar-los. Entenem, a més, que si tot facilita la vida perquè s'han de comprar un tipus de cable. No? Els cables d'aïllament tèxtil i els tubs protectors tipus Berman, els propagadors de la flama, ja queden completament desfasats. Sempre que es faci manteniment en una instal·lació que tingui aquest tipus de tubs de protecció de cable, s'ha de canviar per material modern. Ja s'exigeixen més elèctrodes de posar a terra a les instal·lacions d'enllumenat exterior. El reglament exigeix un elèctrode cada 5 suports. La ITA 12 exigeix un a cada suport. També s'ha posat l'obligatorietat d'una inspecció d'instal·lació elèctrica en edificis. Això és pel cas que la inspecció tècnica d'edificis, ITE, detecti defectes en les instal·lacions elèctriques. Si passa això, cal que el titular de l'edifici faci una inspecció de la instal·lació elèctrica. I penso que amb això ja estan cobertes les principals novetats d'aquesta ITA. Espero que us hagi agradat. Hola, em sent? Vale. Doncs ara hem acabat a un quart de dues. Hem dit que ens comprometíem a contestar preguntes. Anem sobre una mica tard, ara hauria de ser la cloenda, però aprofitem. Hem anat recollint les preguntes presencials, com hem dit abans. Podeu, si us plau, a Joan Carles i Esteve, podeu un moment aquí? Ah, també? Vale. I anirem molt ràpids, per l'hora que és. Pel que fa a les preguntes que s'han anat fent a la plataforma, recordeu que si us enviarà un correu electrònic hi haurà la relació de preguntes i respostes que s'han anat fent amb l'equip que està treballant en un altre. Anirem ràpid i quan acabem, en tot cas, les persones dels serveis territorials que han pogut venir avui de la subdirecció general, si es poden quedar 5 minuts, quan acabem.
Doncs procedim. En tot cas, comencem el Joan Carles, Esteve, Manuel i Maria Eugènia. Veu. Doncs tinc una consulta sobre un gremi d'instal·ladors que em pregunta si una empresa està inscrita al RASIC a Catalunya, què necessita per treballar a Andorra i a França. Val. En relació a Andorra, no t'ho sé dir perquè, com que no és membre de la Unió Europea, doncs no, us hauríeu d'adreçar a les autoritats competents d'Andorra i preguntar si estan adherits les mateixes regles del joc que la resta de, diguem-ne, d'estats de la Unió Europea. No ho sé, això no t'ho sé dir. I en el tema de França, us explico una miqueta el procediment. El primer que s'ha de fer és, les empreses han d'adreçar-se a les autoritats competents del país d'origen. Llavors, a partir d'aquí, i dels procediments que marquin ells per fer aquesta comunicació, sol·licitar, diguem-ne, normalment, recordo amb aquest procediment que tinguin, treballar en un altre país de la Unió Europea. Llavors, a partir d'aquí, aquesta sol·licitud, les autoritats del, diguem-ne, del país d'origen, el que fan és, a través del sistema d'informació del mercat interior de la Comissió Europea, que és una plataforma europea, diguem-ne, per contactar les diferents administracions competents en diferents matèries, per poder, diguem-ne, fer les consultes pertinents en relació al principi d'aquest de reconeixement mutu, el que faria, diguem-ne, és aquesta empresa, o sigui, perdó, les autoritats franceses el que farien és adreçar-se a les autoritats, en aquest cas, si l'empresa està inscrita al RASIC a Catalunya, doncs a les autoritats d'aquí, de la Generalitat, que el que fan és, en aquest cas seria, en aquest cas concret, seria l'òrgan de, o sigui, l'Oficina de Gestió Empresarial, comprovaria que aquesta empresa estigués inscrita al RASIC, en el camp reglamentari que sol·licita treballar en l'altre membre, i ho comunicaria, en aquest cas a França, comunicaria que aquesta empresa està correctament inscrita i pot treballar, diguem-ne, en aquest camp reglamentari. I aquí suposo que s'hauria d'inscriure en el registre francès per poder treballar. El mateix aquí. Quasi que, bé, aquí en algun cas que s'ha donat, que ens hem trobat, no gaires, el que s'ha fet és això, sol·licitar. Tampoc estava ben definit fins ara. Nosaltres tampoc teníem clar quin era el procediment per poder tractar aquesta qüestió. Llavors, sobre la marxa hem hagut de desenvolupar-ho. Però, bueno, és això. És a dir, l'empresa sol·licita treballar aquí. Nosaltres ens adrecem a través d'aquesta plataforma europea a les autoritats d'origen del país d'origen de l'empresa que vol treballar aquí. Ens confirmen que aquesta empresa està en regla al seu país en aquest camp reglamentari que vol treballar i, a partir d'aquí, s'inscriu i se li dona llum verda per poder. Seria una miqueta el procediment. A veure. Vale. Bueno, en el primer lloc és la pregunta diu si els gruistes registrats al RASIC estan capacitats per operar en la resta de la Unió Europea. I aquesta pregunta és categòricament. Depende de qui? Depèn de l'estat membre. Perquè amb aquest aspecte no hi ha una harmonització a l'hora de la definició o la decisió de qui pot en cada estat membre actuar en aquestes matèries. Així com, per exemple, en l'àmbit dels productes sí que hi ha una normativa harmonitzada en aquest sentit, en aquesta matèria no està definida. Per tant, caldrà que consultin a les autoritats de l'estat on es vulgui desenvolupar aquesta activitat per saber si l'acceptaran o no l'acceptaran. El carnet, vull dir,
l'acreditació, per dir-ho manera, que es dona a l'Estat espanyol. La segona pregunta encara és més complexa en aquest sentit. Com garantir que l'actual demanda de gruistes com garantir amb l'actual demanda de gruistes que es compleixen els requisits del decret? A veure, moltes d'aquestes coses, no només en aquest àmbit, en molts àmbits, hi ha competències de diferents sectors. Pel que fa referència a la seguretat industrial, el que correspon a les autoritats en aquesta matèria és que allò que és competència de les autoritats en matèria de seguretat industrial s'estigui desenvolupant correctament. Què és en aquesta matèria el que és la seva responsabilitat? Doncs els gruistes requereixen obtenir un carnet, una acreditació per poder-ho fer. Crec que hi ha un esforç, tant per part d'aquesta subdirecció com dels nostres serveis territorials, en oferir les convocatòries d'examen perquè la mesura del possible, totes les persones que vulguin obtenir aquesta capacitació la puguin obtenir el més ràpid possible. De fet, crec que som una comunitat receptora de molts estudiants o de moltes persones que preparen aquesta formació també d'altres comunitats autònomes. Ara bé, aquí segurament hi ha altres problemàtiques que li correspon a altres administracions garantir, com per exemple el fet, m'imagino que la pregunta deu anar per aquí, si hi ha gruistes que estan actuant o persones que estan manipulant grues sense el carnet amb obres. Aquest no és un tema estrictament de seguretat industrial. Aquí també intervindrien les autoritats laborals, fins i tot les autoritats municipals, per evitar que aquestes situacions es produeixin. Per tant, d'una manera exclusiva, no depèn de l'àmbit de seguretat industrial. Després, una altra pregunta que diu quina normativa de seguretat industrial és aplicable als productes de maquinària per obra, muntacàrregues, plataformes elevadores, motoritzades, ascensors d'obra, ascensors mixtes... A veure, aquí la normativa que aplica és, bàsicament, la reglamentació que fa referència a la seguretat de les màquines, que a més aquesta és una normativa de caràcter europeu. Actualment és vigent una directiva de 2006, però, de fet, recentment ha aparegut també a nivell europeu que la substitueix, el que passa és que encara no és d'aplicació, no ha entrat en vigor el reglament europeu màquines. Per tant, és això. I allà defineix, per una banda, quins són els requisits essencials i de seguretat que han de complir les màquines en general, no només les d'obra, també les màquines, tant si són d'obra com si són de taller, o etc. I els procediments per acreditar la conformitat d'aquesta. Una altra cosa és el tema de qui les pot operar. En aquest cas, en aquest àmbit, doncs, hi ha alguns casos que sí que s'estableix, diguem-ne, des del punt de vista laboral, que només el poden desenvolupar les persones amb unes habilitacions, i en altres casos, doncs, no. Però el que és la reglamentació de les màquines, òbviament dita, és la que comenta. La directiva de 2006 de màquines i actualment encara no vigent, fins al 2027, si no m'equivoco, el reglament de màquines de la Unió Europea. I, per últim, aquesta no és ben bé de la matèria d'avui, però bé, però li agradezco que hagan la pregunta. Dicen. Però, mira, respecte a les ITBs, la legislació vigent continua sent la llei 12/2008 i el decret que desplega aquesta llei continua sent el 30/2010? Sí. I ja està. No entrem en més detalls, perquè millor no entrem en més detalls sobre aquesta matèria. Vale. Respecte al canvi normatiu anteriorment era el decret 30/2010 el que desplega la llei 9/2014, però en aquest decret només se'n deroguen alguns articles. En quins casos ens hem de referenciar al decret antic, el 30, i en comptes del 192? A veure, aquest decret, bàsicament, fa referència a desenvolupa la llei de seguretat industrial en tot el que fa referència als agents de la seguretat i les instal·lacions. Tant tot el que fa referència a l'antiga llei 12/2008, tot el que fa referència a la ITB segueix sent vigent, com acabo de dir, que de fet ja ha vingut bé que fessin aquesta pregunta perquè així ja està mig contestat, i tot el que fa referència als vehicles, a la ITB, perdó, és la 12/2008 i el 30. A més, hi ha una
hi ha dues disposicions derogatòries en aquest decret. Una primera, molt extensa, que és molt detallada de tota la normativa que queda derogada. Per tant, i de tots els aspectes, i entre d'altres, s'estableixen quins són els apartats del decret 30/2010 que han quedat derogats. Per tant, allà està. Però, si no, tenint en compte el que acabo de dir, la segona part de la disposició derogatòria, el que ve a dir és i en todo aquello que no se ha dicho antes, pero que contradice lo que estoy diciendo, per dir-ho de manera. Pues és això. O sigui, o ho diu d'una manera explícita, la disposició derogatòria primera, o si no, s'ha d'aplicar aquest criteri. D'acord? En quant a l'ITA 9, hi ha un parell de preguntes. Marta Jiménez pregunta sobre si los refrigerants, si les instal·lacions RITES que funcionen amb refrigerants fluorats estan sotmesos a les disposicions previstes en la IF14.3, Real Decret de Fred, 105/2019, sempre que tinguin una càrrega superior a 50. En la diapo, en la diapositiva que jo he posat, és igual o superior a 50. Sí han d'estar sotmès a inspecció periòdica. Això, la primera. I la segona, que no té nom, parla de si una instal·lació fotovoltaica d'energia renovable s'ha de donar de baixa, manifesta que no es pot desmantelar. A veure, no es pot desballestar. He parlat d'energia solar tèrmica, no d'energia solar fotovoltaica. Ara s'està canviant una de les coses que s'està fent, en tot el que és la cornisa mediterrània, s'està canviant, està posant moltes instal·lacions solar fotovoltaica per recolzament, per instal·lació aerotèrmia, per produir aigua calenta sanitària. Però de la que jo he parlat abans era d'instal·lació d'energia solar tèrmica, no fotovoltaica. Oca Global pregunta respecte a les enganxines als ascensors, tot i que he dit que consultes d'ascensors no en tindríem, però com que són d'enganxines, contestarem. S'hauran de fer servir les publicades al nou reglament o continuem utilitzant les actuals? A partir del dia 1 de juliol hi haurà enganxines noves a la nostra web. Per tant, tranquils, que hi haurà enganxines. I si es publicaran enganxines d'alta tensió, doncs sí, es publicaran enganxines. Totes les enganxines estan a la web del departament. Per tant, s'aniran posant allà. Grup RIT parla de l'article 9. Si se deben inscribir todas las instalaciones existentes anteriores, por pequeñas que sean, cualquier instalación que no esté sujeta a inspección periódica. Em sembla que quan he explicat l'article 9 he dit que s'inscriuen aquelles que el reglament tècnic d'aplicació demana que s'inscriguin. ¿Vale? Per tant, si el reglament, si la instal·lació és suficientment petita com perquè no s'hagi d'inscriure, perquè el reglament pues, diu que no s'ha d'inscriure, pues, evidentment no s'ha d'inscriure. Llavors, si utilitzes l'article 9 per inscriure una instal·lació, doncs, evidentment, això que preguntes si ha de fer inspecció periòdica, pues, sí, si utilitzes l'article 9, has de fer inspecció periòdica. Pedro Soto, em sembla que és, diu de AHC, deu ser, no sé, diu, documentació necessària per legalitzar una instal·lació elèctrica de baixa tensió executada amb anterioritat al vigent reglament electrotècnic del 2002. I el contingut mínim de la memòria tècnica de disseny, doncs la documentació necessària per legalitzar és utilitzar l'article 9 i allà marca tot el procediment que s'ha de fer servir i el contingut mínim de la memòria tècnica simplificada a la nota aclaridora que vam fer precisament de l'article 9 hi ha un annex, que diria que és l'annex 2, que marca el que ha de tenir la memòria tècnica simplificada. El Gremi d'Instal·ladors de Girona diu que abans de l'entrada en vigor del decret, quan una instal·lació passava una inspecció i no disposava de documentació tècnica, es considerava un defecte lleu
Ara, la falta de documentació es considera un defecte greu i, per tant, el titular disposa de 6 mesos per solucionar-ho o implica sanció. Aviam, el titular té 6 mesos per aplicar l'article 9 i solucionar el seu problema. Implica sanció? Bueno, tot el que estigui fora de norma, evident, o fora del que és els nostres reglaments, evidentment, pot implicar una sanció. Això no vol dir que automàticament el dia següent sancionem a tothom. I no sé què més. Bueno, aquí tinc una consulta de la Diputació de Barcelona que diu respecte a les inspeccions municipals d'activitats. En el cas que s'observi incompliments de reglaments baixa, RITE, etc., com s'ha de comunicar a la Generalitat? Aquí sí que voy a ser políticament correcta. I és els municipis que apliquin la llei 18 de facilitació econòmica, i ho dic per si per aquí també hi ha algú de la OGE que s'ha reunit amb nosaltres al respecte d'aquest tema, us comunico que els ajuntaments, evidentment, poden fer inspeccions, perquè així ho diu aquesta llei, la llei de facilitació econòmica, a les activitats que s'han comunicat al propi ajuntament, o sigui, al municipi. Per tant, si un titular ha comunicat l'inici d'una activitat a l'Ajuntament i ha declarat responsablement a l'Ajuntament que complia i que havia registrat totes les instal·lacions nostres, les de baixa, frigorífica, RITE i demés, li ha comunicat a l'Ajuntament, no a mi. Per tant, si no és així, evidentment, a mi no cal que m'enviïn res, ni a mi ni als serveis territorials, no cal. És el propi Ajuntament el que ha de requerir aquest senyor, doncs, que arregli la situació i, evidentment, que compleixi amb tots els nostres reglaments. I, si no, doncs que paralitzin l'activitat, que la llei 18 també li dona peu a l'Ajuntament, primer, a corregir el que estigui malament i, segon, a paralitzar l'activitat. Però a nosaltres no cal que ens enviïn res si algú ha declarat responsablement a l'Ajuntament una cosa que no és certa. I, no sé, hi ha molta més cosa, però... Saps tu alguna cosa de baixa? El Gremi d'Instal·ladors de Girona pregunten com es declara una instal·lació de recàrrega de vehicle elèctric. A veure, la ITCBT52 admet una gran diversitat de maneres de fer instal·lacions de vehicle elèctric. Quan la manera que es faci sigui ampliació d'una que existeix, el que es fa és, s'ha de declarar una declaració d'ampliació d'instal·lació. El típic seria que dins d'un aparcament, de la instal·lació del mateix aparcament, es fes una instal·lació per carregar un vehicle elèctric. El contrari seria que es fes una instal·lació nova per carregar vehicles elèctrics dins d'aquell aparcament, amb el seu comptador nou, etc. El segon cas seria nova instal·lació de recàrrega de vehicle elèctric. El primer seria ampliació d'instal·lació de l'aparcament. Les d'habitatge, hi ha una que treu des de baix, des de la derivació individual. Això s'ha de tractar com una ampliació de la instal·lació de l'habitatge. Les instal·lacions generadores aïllades no s'han d'inscriure al RITSIC. Una instal·lació fotovoltaica aïllada en una casa no connectada estaria dins d'aquest grup? Sí. Per tant, quedaria sí. O sigui, les instal·lacions generadores, quan van lligades a una instal·lació receptora, s'ha de tractar com un conjunt. La memòria ha de tenir el generador i el receptor, tot junt. S'inscriu una vegada. Aquí no sé, aquesta pregunta diu, ens trobem que el decret classifica aquest tipus d'instal·lacions de manera diferent a la fixada pel reglament. Està parlant d'habitatge, instal·lacions d'habitatges. Pot ser perquè estem modificant el formulari de declaració per adequar-lo al quadre que us hem dit abans, que us he explicat abans. Pot ser. Sí? Jordi Ferrer.
M'estàs parlant de instal·lació comuna? Vale. Ja, t'estàs trobant instal·lacions de més de 100 kW, de més de 20 subministraments i menys de 100 kW? Sí. Bueno, estaria dins dels 100 kW. Clar, clar. Eh? Sí, sí. Sí, sí. Sí. En tot cas, es pot posar com a observació que no... Això es corregirà ràpid. Subministraments complementaris no s'inscriuen. No, no, no. La instal·lació receptora és una. Pot tenir dos subministraments. No s'inscriuen els complementaris. Sí, és el RITSIC de la receptora i tens el certificat. Obligatorietat de Fumex a l'interior d'habitatges és allò que es faci tot el que es posi a partir d'ara. L'habitatges ha de ser Fumex. Aquí diuen el registre d'instal·lacions, és que això no és realment del decret. S'ha de registrar independentment l'escomesa de la resta d'instal·lació interior? L'escomesa no registra. L'article 1.2 de la 12 significa que no cal inscriure els grups electrògens al RITSIC? No, no cal inscriure els grups electrògens al RITSIC. Bueno, hi ha alguna més, però ja... Sí, tal com hem dit abans, el que farem és recopilar-les, escriure les preguntes, anotar les respostes i us passarem l'enllaç. Com tenim el correu electrònic a totes les persones que heu assistit presencialment o via plataforma, quan ho tinguem enllestit us ho passarem i podreu consultar. I passem una mica ja. Moltes gràcies a tothom per la seva assistència i donem per finalitzada aquesta sessió. Gràcies. Hi ha diverses d'ells, però no les he tingut contestar. El personal, recordeu, dels serveis i de la subdirecció, si pot venir un moment aquí davant. Gràcies per les preguntes, Maria.